La setena edició del quilòmetre vertical de Roquetes, organitzat pel Trail Roquetes, ha tancat la Copa Catalana de Curses Verticals de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Aquesta cursa s'ha convertit en un clàssic del calendari català aprofitant un emplaçament únic com el Pic de Montcaro, una cursa amb unes característiques especials. El que va començar més o menys de... com un joc s'ha convertit en una prova molt senyalada per a tots els corredors catalans, eh, va arribar a ser inclús una de les set edicions Copa Espanya, eh, s'arriba un... a un lloc mític com és Caro, és el cim més alt de la província de Tarragona, en 1.447 metres, i bueno, és un terreny molt bonic i exigent, en voluntaris per tot arreu, habituallaments, hi ha un esforç múltiple per part de molta gent per a que tot això sorti bé, i això la veritat és que ho nota el corredor. En guany hi van participar 160 atletes repartits en sis categories. La sortida estava situada al barranc de la Caramella des d'on els corredors afrontaven els 1.360 metres de desnivell positiu en 6 quilòmetres de recorregut. I Lluís Colà, del centre excursionista Rubí, es va adjudicar la victòria en categoria sènior masculí. Es va endur la victòria en un temps d'una hora i 25 segons. L'Ebrenca Gemma Colomer va reeditar la victòria de l'any passat en sènior femení amb un temps d'una hora i 15 minuts, treballant en gairebé 4 minuts la marca que la va proclamar campiona del Campionat de Catalunya de curses verticals l'any 2015. Més d'un centenar de voluntaris van treballar per a que tot sortís a la perfecció. Les curses aquí hi ha un circuit Terres de l'Ebre que formen 21 cursa i i de quilòmetre vertical només n'hi ha un. Eh, nosaltres tenim el eh, lloc, és el lloc, és l'encant, que és la sort que tenim de tindre el, Montcaro Mont aquí, el cim de Caro aquí, al nostre territori, no? i l'hem d'aprofitar. Eh? En la jornada matinal, els més menuts van disputar la segona edició del quilòmetre vertical Kids i van participar 16 atletes d'entre 6 i 12 anys que van cobrir un circuit de 250 metres amb 25 metres de desnivell acumulat. El canvi d'emplaçament del Parc Mòbil i la Fira de Muntanya, que complia la seva quinzena edició, ubicada al Parc dels Tilers davant del centre cívic, ha tingut molt bona acollida.